Els camps de futbol dels barris manresans de la Balconada i el Xup deixaran de ser de terra per lluir gespa artificial a mitjà termini. És la mesura que va anunciar l'Ajuntament de Manresa d'acord amb el Pla de Millora d'Infraestructures Esportives de la ciutat. Aquesta mesura implica la renovació de tres camps de la ciutat corresponents a la Balconada, el Xup i l'Estadi Municipal del Nou Congost. En el cas de la Balconada, se substituirà la terra per gespa artificial i, segons l'Ajuntament, els treballs haurien d'iniciar-se a mitjans d'agost. Malgrat això, el club del barri manresà no vol fer-se il·lusions fins que els treballs estiguin enllestits. Encara no ho veig clar. Quan la vegi posada, llavors m'ho creuré. Les coses clares. I espero que sigui una realitat. Una realitat perquè ens fa falta. La canalla del barri, hi ha barris i pobles del costat que tots tenen gespa, què passa? Se'n van. Jo ara mateix, de començar l'obra, quan la comencen, ara mateix he perdut 6 equips i un femení, complet. Això és el que m'ha tocat la moral, m'ha baixat la moral de tal manera que està a punt d'engegar tot a fer punyeta. En el cas del Xup es canviarà la terra per la gespa artificial del municipal del Congost, seu del Centre d'Esports Manresa de Futbol, que a la vegada tindrà una nova gespa. Aquest moviment tampoc acaba de satisfer el Xup, malgrat que reconeixen l'esforç de l'Ajuntament. Em sento molt discriminat perquè se'm posa una gespa que no és perquè sigui la del Manresa ni molt més, no? Molt loable que es pugui aprofitar, que es pugui reciclar, no? Però que nosaltres som el club amb 54 anys d'història, que des de fa 23 o 24 anys tots els ajuntaments que han passat i els regidors ho han promès, la gespa. A l'últim, en unes festes del barri, va prometre la gespa davant de tothom i, bueno, i aquí estem, no? Els treballs de restauració i implementació de la gespa del Xup i el Congost s'haurien d'enllestir a principis de novembre. Mentrestant, els clubs no puguin utilitzar el camp, l'Ajuntament s'ha compromès a habilitar-los a altres camps de la ciutat o de la comarca.